I l'altre representant balear a la Copa Federació, el Poblense, també ha quedat eliminat d'aquesta competició. Tot i que el conjunt mallorquí ho va tenir a tocar al camp del Badalona. L'equip que entrena Òscar Troia duia un 2-2 de Sa Pobla i quan faltaven 2 minuts per arribar al 90 estava classificat gràcies a aquest gol de Gili al minut 70. Però al minut 88, Musa va fer l'empat a un definitiu que classificava el Badalona i deixava el Poblense, actual líder de tercera, fora dels vuitens de final.